Hem fet aquest tràiler i encara no sabem si funciona. Ens van dir que tot depèn només de tu. Encara no tenim l'espectacle acabat, ni molt menys, però sí que tenim ganes de difondre-ho i, a part d'aquell dossier de producció que us vaig comentar, també estem ideant un tràiler. Normalment els tràilers es fan un cop ja tens l'obra, doncs la graves i fas imatges i expliques el projecte, no? Doncs com que no tenim el guió acabat, ni les cançons ni res, amb la poca cosa que tenim i amb la idea de què volem explicar, creem una peça exclusiva de 5-6 minuts per gravar-la, per mostrar-la també en directe i així doncs explicar al públic el que volem fer. Això que heu escoltat és un fragment de l'àudio a nivell de maqueta i en els propers dies gravarem amb tot el repartiment que estem molt a punt de presentar-vos. Si vols estar al cas de tot el procés creatiu i fins i tot rebre part del material exclusiu, et pots subscriure a la newsletter que enviem cada dimarts. Cada dimarts una història i possiblement tipus de material. La setmana passada vam enviar les 3 primeres pàgines d'aquest tràiler. Espero que ho gaudiu i ens veiem pels escenaris.